Ens trobem al paratge de Sabassona, terme de Tavèrnoles, a la comarca d'Osona, Catalunya. Aparquem davant del camí del castell documentat en el 890 i de l'església romànica de Sant Pere, edificada en el segle XI. Per sortir d'aquí, cap a l'ermita de Sant Feliu o Sant Feluet, on ja abans d'arribar hi trobarem vells vestigis de la nostra història i abans passats. D'aquí estant, podem gaudir d'unes precioses vistes del Pedraforca i de la serralada del Cadí-Moixeró allà a la llunyania. Comencem, doncs, la nostra petita ruta prenent el corriol que surt pel costat d'un camí que hi ha on hem deixat el cotxe, tot enfilant un marge ple d'alzines per seguir més endavant entre l'alzinar i els camps de conreu en direcció cap al nostre destí. Al cap de poca estona ja podrem veure la primera curiositat de la ruta, el Dau. És una gran roca de greix que fa uns 12 metres d'alçada i té forma cúbica, d'aquí és on li ve el seu nom. Aquí, molt jovent de la zona, ve per escalar-lo. Just al seu mateix darrere trobarem l'indicador que ens portarà cap a la Pedra de les Bruixes. Aquesta pedra té una crivella central que la divideix en dues meitats. Observem que tot ella està gravada amb símbols dels que la seva gran majoria són cruciformes. Segons una llegenda, diu que els gravats varen ser fets per les bruixes, enemistades amb el baró de Sabassona, com a venjança i advertiment, ja que aquest noble havia estat com a president del Tribunal de la Santa Inquisició en un procés de brujeria, on la inculpada fou torturada i finalment penjada a la forca. Tot seguint el mateix corriol, veiem l'indicador de la Pedra de l'Home, també dita del Nen. Aquesta també presenta varis gravats, amb creus i d'altres formes, però el que ressalta més és el d'una figura antropomorfa de traç ben definit però desproporcionat i força simple. Consta d'un gran cap amb ulls i boca, dues cames curtes amb grans peus. El seu braç dret està enganxat al cos i l'esquerra fent angle recte sobre l'abdomen. La varietat de dibuixos i tècniques utilitzades en les roques no permeten definir un sol significat ni una única cronologia. Les atribucions més freqüents van des de l'edat del bronze fins a l'edat mitjana. Tornem sobre les nostres passes fins a la Pedra del Dau. Allà trobarem un altre indicador que ens portarà cap a la Pedra del Sacrifici. Entrarem un alzinar ben tupit i allà davant, nostre mateix, se'ns aixecarà aquesta gran roca de greix isolat d'unes 400 tones, suposadament despresa del carener principal fa milers d'anys. Aquesta és la banda de llevant, però hi ha un corriol que la voreja per la dreta i ens porta fins a la cara de ponent, on l'any 1960, a causa d'unes troballes posteriors de l'any 1958, sota la balma de la pedra començaren unes excavacions, on es trobaren dos enterraments, uns d'ells en molt bon estat de conservació. Era el d'una dona de 25 anys, que després de fer-li la prova del carboni 14, donà que l'antiguitat de les despulles era d'uns 2.345 anys abans de Crist. Segons diuen velles llegendes de bruixes, en aquesta pedra s'hi feien sacrificis humans. Per això rep el nom de la Pedra del Sacrifici. Al costat d'aquesta pedra surt el camí que puja cap a l'ermita de Sant Feliu. Com podeu veure, està tot força ben indicat. Al passar pel costat d'aquesta balma, observem que encara es conserva un tros de camí i escales medievals. Tot admirant el paisatge per entremig de les cletxes dels arbres, sense adonar-nos-en, arribem ja a l'església de Sant Feliu o Sant Feliuet de Sabassona. Aquesta edificació està formada per una sola nau romànica i conserva l'absis rectangular, lleugerament trapezoidal, d'època preromànica. Està coberta també amb volta de canó i construïda amb pedres sense polir, llevat d'alguns carreus dels angles i les obertures. Observem dos portals, l'original
al mur de migdia, i a ponent n'hi ha un del segle XVI amb un estel salomònic dins d'un cercle, a la dovella central. Al seu damunt veiem un òcul en forma de creu i està coronat per un campanar d'espadanya, amb dos grans finestrals. Al darrere de l'església hi trobem unes tombes antropomorfes i uns dipòsits per recollir aigua esculpits a la roca. Just a tall de precipici, des d'on podem veure el meandre del Ter i un preciós paisatge. Per tot el voltant de l'església està ple d'aquests dipòsits i des de la cara de migdia divisem el castell de Sabassona, que en l'any 890 estava sota el domini dels vescomtes d'Osona i regit per la família de cavallers dels Sabassona, que esdevingueren senyors de la baronia de Sabassona. Doncs bé, esperant vos hagi agradat aquest relat, tot contemplant el paisatge, em despedeixo de vosaltres. Fins a la propera. Si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog. Es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.